Todos visten de forma elegante. Lo que les distingue... L'autor Jordi Leal va presentar el seu llibre Fiesta Major aquest divendres a la tarda a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. L'autor va fer una representació on es van llegir fragments del llibre. A la novel·la, Sergio i Teo aprofiten uns dies de vacances per viatjar a Farna al Ternera. Allí espera Justina, la tieta de Teo, per acollir-los a la seva pensió. Són dies de festa major i tot el poble gaudeix abusant del menjar i la beguda. És un escenari totalment inventat. Si la persona que llegeix el llibre també se donarà compte, perquè és tot molt fresc i no té cap encant, no? Que nosaltres coneguem cap poble. Normalment els pobles tenen alguna cosa, aquest poble no té res. No és la primera vegada que el Jordi Leal visita el nostre municipi, és que ja va presentar la seva novel·la anterior, La necessitat, a l'Hospitalet de l'Infant.